Obrim finestres als més raros, als més romàntics i als més somiadors. Jo sóc la Núria Sela, sóc l'autora del Gripau amb bales, sóc la Núria Total, i vull recomanar aquest conte perquè crec que és molt necessari que en aquesta època tan rara i tan confinada no s'apagui ni la música ni les històries. Bon Sant Jordi a tothom!